Moltes gràcies, conseller Major. Bon dia a tothom. Com a conseller de Justícia em correspon compartir el balanç de víctimes mortals que el conseller d'Interior i el Major ja assenyalaven la xifra de 15. 15 víctimes mortals han estat 7 dones i 8 homes, dos dels quals dos nens menors d'edat. La nacionalitat d'aquestes 15 víctimes és la següent: 6 víctimes de nacionalitat espanyola, una d'elles també amb nacionalitat argentina. D'aquestes 6 víctimes de nacionalitat espanyola, 5 tenien el seu domicili a Catalunya, concretament dues a Rubí, una a Barcelona, una a Sant Hipòlit de Voltregà i una altra a Vilafranca del Penedès, i en el cas de l'altra víctima de nacionalitat espanyola tenia el seu domicili a la ciutat de Saragossa. Més de les 6 víctimes de nacionalitat espanyola, també hi ha 3 víctimes italianes, 2 portugueses, una àvia i una neta, una persona de nacionalitat belga, una persona dels Estats Units, una persona del Canadà i una persona de nacionalitat australiana i britànica. D'aquestes 15 persones, òbviament, estan totes identificades, totes estan comunicades amb les seves famílies. De fet, 9 dels cossos ja han estat lliurats a la família. La resta estan a disposició de les famílies i dels consolats per poder fer els tràmits pertinents, estan en l'Institut de Medicina Legal. Les 15 identificacions s'han fet mitjançant els diferents mètodes que de manera científica es poden utilitzar a l'hora d'identificar cadàvers que són víctimes d'una tragèdia. Els 3 mecanismes possibles són les empremtes digitals, la comprovació i la confrontació dels perfils dentals i també les mostres d'ADN. Vull subratllar que a vegades es pot entendre que aquestes tasques poden anar més ràpides perquè es creu que amb la identificació visual això podria donar resposta a la necessitat d'identificar les víctimes mortals. Hem de dir que això des d'un punt de vista mèdic i científic està absolutament desaconsellat, perquè òbviament les persones que tenen un familiar que ha estat víctima mortal evidentment estan en un estat de xoc i els errors que es podrien produir serien nombrosos, com està constatat en la història mèdica i científica. I per tant, l'única manera vàlida d'identificar la identitat de les persones que han mort és a partir d'evidències científiques. D'aquestes, 10 s'han identificat mitjançant les empremtes dactilars i les altres 5 han requerit la realització de proves d'ADN. En el cas de les proves d'ADN, a més, hi ha la dificultat afegida que cal contrastar aquestes proves d'ADN amb proves d'ADN dels seus familiars, alguns d'ells vinguts de molt lluny, i per tant això explica que en alguns casos s'hagi tardat algunes hores més a poder identificar aquesta identitat de les famílies. Però tot i així sí que volem remarcar la bona feina i la celeritat amb què el personal de l'Institut de Medicina Legal i Forense de Catalunya ha treballat. Pensin que en menys de 48 hores s'havien identificat més de la meitat d'aquestes 15 víctimes mortals, i per tant s'ha fet una feina molt intensa, molt exigent, amb una eficàcia considerable, i que val la pena remarcar-ho.